Encetem la nostra edició d'avui del Telenotícies DB News amb un reportatge a peu de carrer. Els nostres enviats especials són davant una escola del conegut barri de les Corts. Connectem amb els reporters Pérez i Sánchez. Endavant, companys. Som avui davant de l'escola Duran i Bas, escola singular i emblemàtica del barri de les Corts, per cobrir una notícia de la més radiosa actualitat. Hola, passin. I veniran a l'aula d'informàtica i així veuran el que passa allà dintre. Vale? Sembla que l'escola Duran i Bas és notícia. S'està duent a terme un innovador projecte de robòtica a totes les aules. Aquests són els responsables de tot aquest rebombori. Uns bigots que tenen ben entretinguts a tots els nens i nenes de l'escola Duran i Bas. Mitjançant aquestes joguines, els nens i nenes s'introdueixen en el món de la programació. Molt bé. Ui. Ha d'anar a aquest bloc, a veure. Ui, quasi. Amb els bigots hem après moltes coses, jugant. Aquí els reporters Pérez i Sánchez a la recerca de la notícia, des de l'escola Duran i Bas per a Inés. I amb aquest reportatge tanquem la nostra edició d'avui. Gràcies i fins demà.